Vam començar l'any amb unes condicions molt bones, vam poder recuperar-nos de la sequera, tornant a tindre una reserva hídrica a les vinyes important i a més gestionant una poda durant l'hivern on vam poder recuperar un número de borrons per hectàrea habitual i això eren unes condicions immillorables per poder començar a plantejar l'anyada 2025. Vam tindre una primavera complicada, amb períodes de pluja abundants tant a l'abril com al maig, fet que va provocar que tinguéssim la primera taca de míldiu més primerenca de la història, però gràcies al nostre equip de viticultura vam poder resoldre de manera excel·lent totes les pressions tant de míldiu com d'oïdi i també vam tindre la sort que el juny va deixar de ploure, fet que va poder ser més fàcil controlar totes aquestes malalties durant el cicle vegetatiu. La verema ha sigut una gran verema de molt alta qualitat i amb un equilibri de cedesa i grau excepcionals. Ha sigut també una verema molt ràpida, degut a que els cops de calor, en lloc de tindre'ls al juliol, els hem tingut durant l'agost. I tot i aquesta velocitat i a l'haver de veremar totes les dues varietats, el Macabeu i el Xarel·lo, en només 3 setmanes, hem pogut gaudir del que recordarem com la millor anyada durant molts anys, més de 20 anys, com una de les millors veremes de la nostra història.